Bona tarda, benvolguts, benvolgudes, benvinguts en aquest vídeo, que tal com us decidís enrere, faré una mica la presentació de com podem arribar a musicar un poema, en aquest cas un poema d'Aragai. A més, avui he sabut que aquest any celebrarem el 50 aniversari del museu, de manera que també anirà bé que hi afegim alguna nota musical en aquesta efemèride. Bé, us vaig a presentar com podem musicar aquest poema. Estem parlant d'Aragai, pintor, ceramista i teòric de l'art català, un home que neix a Barcelona el 89 i que passa part de la seva estada a Breda, on mora el 73. A Breda, com sabeu, tenim al Museu Municipal Josep Aragai, i vull donar, com no, les gràcies des d'aquí a Xavi Castanyer, el director, que sempre ens posa les coses fàcils per fer coses relacionades amb el museu. El títol del poema es diu Cançó de poble i m'arriba fa uns dies fent neteja de calaixos, on trobo un fulletó a l'Ajuntament de l'any 2005, és a dir, quasi fa 20 anys. En aquell moment no hi devia fer-hi massa cas, i ara m'arriba a les mans i dic, podria musicar-lo. Llavors, el poema es diu Cançó de poble. No és cap cançó en concret, sinó que jo crec que parla d'una cançó que serviria per definir els pobles. Fixem-nos, la lletra diu: tant que m'agrada cantar, ensenyeu-me una tornada, us la cantaria al carrer, estrofa per cantonada. La plaça i el campanar, la vila tota plegada, els suros que hi són a prop i els pins de la serralada. Si sabia una cançó, cantaria la tornada, amb la lletra que jo sé i que ningú l'ha cantada. La vila del món sojorn, tota la seva contrada, la riera i el torrent, el vespre i la matinada. Cada pedra amb nou delit com una dona estimada, cada teula en el teulat i els termes d'elaborada. Cantaria tot plegat amb la joia esbojarrada de cantar i haver cantat la meva terra estimada. Aquesta és la lletra del poema, i amb el títol hem de veure més o menys què vol dir l'autor, ja això ho hem explicat, i més o menys el contingut ja l'heu vist. L'època en què va ser escrita la situarem mitjans, suposem, del segle passat, i la lletra parla d'uns paisatges que poden ser comuns a molts pobles. Llavors, l'estil que volem donar al que serà la composició musical ha de venir seleccionada pel compositor, sens dubte, però jo he triat un estil animat. Em refereixo al passatge que diu: cantaria tot plegat amb la joia esbojarrada de cantar i haver cantat la meva terra estimada. O sigui, entenc que el personatge que defineix l'autor és una persona jove. M'estic imaginant, no sé per què, potser perquè hi ha moltes obres d'Aragai en dones, una noia, i canta esbojarradament i canta la seva terra estimada. Per tant, li donarem una mica d'ambientació. Hem de pensar que va adreçada a un públic, suposem, de carrer, molt habitual en aquella època, i quan llegim el poema ens donem compte que hi ha 6 versos. Cada vers té 4 línies, cada línia té un sil·labeig, que haurem de canviar cada síl·laba per una nota, i les línies senaces, la primera i la tercera, són 7 síl·labes, i les parelles, la segona i la quarta, són 8 síl·labes. Per tant, quan un agafa un text, el mesura, i més o menys, llavors hem de començar a pensar en una melodia, i melodia podríem triar, i un tipus de compàs, si serà compàs de marxa 2x4, compàs de vals 3x4 per poder ser ballat, o senzillament un compàs estàndard de 4x4. Jo he triat el 4x4 perquè em va semblar un suport que m'anava bé, però ja veureu que hi he posat alguna intervenció de compàs 2x4 per fer diferent la mesura. Un cop fet això, hem de veure com farem l'estructura.
i com farem diferent els diferents retalls perquè no sigui pesat. Llavors farem una claqueta, com sempre, per situar els músics a l'inici del començament, després farem una introducció i dividirem els 6 versos en 3 trossos, en 3 parts. Al final de cada part hi posarem un pont i al final farem un ending repetint les últimes 2 línies del 6è vers, perquè la peça no té cap frase que veiem que es repeteix, com algun altre que he musicat d'Aragai, la cançó de Ventall, que sí tenia frases que em podien fer tornada i doncs no té cap repetició. També quan vaig iniciar la composició del tema penso en quins instruments s'hauria d'estar tocant aquesta peça fa 50 o 60 anys o 70 i penso en els instruments d'aquell moment molt habituals de carrer, amb veu sens dubte, amb flabiol, amb tamborís, amb violí fins i tot, amb la flauta també, amb caixes, amb coses aquestes de percussió, panderetes també, com no, amb palmades, i jo doncs prepararé una versió així i també hi afegiré una mica d'orquestració, com no, perquè afegirem una mica de baix perquè soni una mica més maca i també, com no, deixaré en el meu repositori musical una versió amb guitarra, amb els acords, amb les notes, les partitures, perquè la pugui tocar tothom. Escullo un seguit de motius musicals fàcils, com sempre, perquè tothom la pugui tocar, o sigui, persones, músics, tothom la pugui tocar i tararejar, i llavors la faig també amb una tonalitat molt estàndard, i no faig cap modulació ni cap canvi de to, per fer-ho molt fàcil, i a partir d'aquí podem ja començar a veure una mica què hi ha sota de tot això. Bé, aquí a la pantalla podeu veure el programa d'edició i bé, primer hem de buscar una mica quina melodia li donarem, no? I la melodia doncs seria aquesta. Un vers. Aquí fem una petita variació. Molt bé, aquí hem fet una petita variació respecte a l'anterior i ara ja posaríem el pont el faríem amb una flauta, veiem l'últim tros. En aquesta posició podeu veure com tenim compassos 2x4, 2x4 i que empalmen en 4x4, això és perquè no sigui tan lenta el pas del pont cap a la línia de vers una altra vegada. Bé, un cop fet això, que ja tenim la melodia trobada, doncs posem-li ritme perquè així tots els altres instruments els podrem anar adaptant. Per tant, hi posem la percussió, començaríem al començament fent una claqueta, que seria aquesta. Començarem, perquè és el començament de la peça. I aquí hi hauria un violí, tornem al començament, per exemple, que entraria basat en la melodia, i hi ha la percussió sota, entra la veu, i ara a continuació hi farem entrar una tuba, per exemple, perquè comença a donar una mica de ritme de baixos, una mica d'alegria, segueix el violí fent segona veu, i finalment hi posaríem un baix elèctric. I ja tenim la peça rodant, amb uns redobles de flauta tot graciosos, agafant diverses veus de cada instrument. La veu es manté bastant igual perquè sigui fàcil de cantar. I al final acabarem amb un ending que repetirà la segona frase aquesta d'aquí baix. Entenia tot plegat, però encara no. Això. Tot plegat, la meva terra estimada. I fem un ending. Fins aquí la cançó de poble.
Ara ens falta el més important, que és una voluntària o voluntari que m'escrigui, que la vulgui cantar, perquè en farem diverses versions, amb diverses veus, us les anirem presentant amb les persones que es vagin mostrant voluntaris per cantar-la i espero que algun dia la puguem cantar al carrer en algun dels nostres actes. Que tingueu una bona tarda i un bon